El 18 de desembre es commemora el Dia Internacional de les Persones Migrants i en l'actual context de polítiques migratòries nacionals i internacionals, cada cop més restrictives i menys respectuoses amb la dignitat i els drets fonamentals de les persones migrants, aquest any, agreujades per la crisi sanitària originada per la pandèmia del Covid-19, des de les entitats sotasignants volem expressar el nostre rebuig als següents fets. L'absència de vies legals i segures per emigrar a Europa i al territori espanyol continua provocant que la ruta migratòria a través de la Mediterrània sigui la més mortal del món. Segons les dades del projecte Missing Migrants de la OIM, fins al dia 25 de novembre, un total de 945 persones han mort o han desaparegut en el mar Mediterrani, intentant arribar a Europa. En el darrer mes han arribat a les Illes Canàries milers de persones, les quals s'han ubicat a campaments amb capacitat molt insuficient per acollir-les a totes elles. Donat que no existeix una xarxa d'acollida humanitària estable i davant d'aquestes situacions s'improvisen centres d'acollida que no garanteixen un tracte digne a les persones que arriben. L'existència dels CIES, Centres d'Internament per Estrangers, priven de llibertat a persones que no han comès cap delicte, sinó una falta administrativa, trobar-se en situació administrativa irregular. Aquests centres no disposen de l'assistència mèdica necessària per les persones retingudes i en l'actual situació sanitària posen en perill la salut de les persones. Des de diversos col·lectius de drets humans i moviments socials contra el racisme s'està denunciant la situació de vulneració de drets i d'emergència sanitària que s'està donant als centres d'internament per estrangers, com exposa en la seva web el col·lectiu Tanquem els CIES, informant que al CIE de Barcelona hi ha positius per la Covid-19, aïllats de manera inhumana, com denuncia un intern en una queixa interposada per Irídia. Des d'Irídia, Migrastudium, Tanquem els CIES i Sos Racisme Catalunya s'ha presentat una queixa per les condicions en què les persones internades als CIES estan complint les mesures de quarantena. La pandèmia ha originat no només una crisi sanitària, sinó també una crisi econòmica i social, que ha golpejat més durament a les persones en situació de vulnerabilitat social, amb un confinament amb pitjors condicions, pèrdua de feines i greus dificultats econòmiques per cobrir les necessitats bàsiques. Les persones migrants són un dels col·lectius que més estan rebent les conseqüències d'aquesta crisi i especialment les que es troben sense permís de residència al no poder accedir a cap de les prestacions aprovades per l'estat espanyol per pal·liar els efectes de la crisi i no poden continuar mantenint feines en l'economia submergida, que tot i ser precàries, eren l'única font d'ingressos i de supervivència per moltes persones. La normativa d'estrangeria vigent origina que un gran nombre de persones no puguin acreditar els requisits mínims exigits per accedir a un permís de residència. Aquest fet cal afegir que durant aquest any 2020 la dificultat per poder accedir a una cita prèvia en les diferents comissaries de la província de Barcelona per a persones amb autorització de residència ha impossibilitat l'accés a prestacions, el bloqueig de comptes bancaris, la finalització de relacions laborals, provocant la vulneració de drets fonamentals i deixant en una situació d'indefensió i inseguretat jurídica als ciutadans. Que els governs de la Unió Europea acorden polítiques migratòries conjuntament per tal de facilitar i millorar l'acollida de les persones migrants, respectant la seva dignitat i la seva integritat, en lloc de prioritzar les polítiques restrictives de retorn, així com també vertebrim un sistema comú d'asil que garanteixi els plens drets de les persones migrants i refugiats i que posi al centre de les obligacions internacionals adquirides pels Estats membres respecte a l'arbitrarietat del compliment d'aquestes. L'obertura de vies legals i segures que permetin a les persones poder migrar sense posar en risc la seva vida a través de rutes llargues, on els seus drets fonamentals són violats reiteradament i que permetin també
exercir el dret a circular lliurement i l'accés al dret d'asil, facilitant procediments per sol·licitar la protecció internacional en les ambaixades i consolats dels països d'origen i dels països de trànsit. El pagament immediat del CIE, el trasllat de les persones a servei que garanteixen l'accés a l'assistència sanitària necessària, les condicions en perfil en compliment del confinament, així com l'investigació del fet que ha originat l'assistència de víctimes en aquell centre. La necessitat urgent d'un procés de regularització administrativa que inclogui les nostres veïnes i veïns en situació d'irregularitat a la plenitud de drets i deures, ja que pel fet de no tenir papers no podran afrontar la crisi social i econòmica que s'està produint arrel de la Covid-19, en igualtat de condicions que la resta de la ciutadania. La flexibilitat de requisit i criteri regulat per la llei estrangeria per tal de fer més accessible el tràmit administratiu a les persones migrants. S'apliqui l'article i disposició existent en la llei estrangeria per la regularització de la situació administrativa de les persones migrants que es troba en el territori espanyol en situació excepcional com és l'actual crisi sanitària, econòmica i social. Que es garanteixi l'assistència lletrada per totes les persones migrants que arriben a territori espanyol i que no es dificulti el dret a sol·licitar asil com està passant actualment a les Illes Canàries. Que reforci la capacitat administrativa de les oficines i serveis d'estrangeria de les subdelegacions del govern, així com de les comissaries de Policia Nacional, i es compti amb la possibilitat que altres administracions els doni suport per desencallar el retard existent. Que se simplifiqui i agilitzi per procediment de sol·licitud i resolució de la nacionalitat espanyola. La fi de les identificacions per raó de perfil ètnic i de les deportacions forçades, el dret al vot per totes les persones migrants majors d'edat i en situació administrativa regular. Que no s'utilitzi la imatge de les persones migrants amb finalitats polítiques i que, com a persones que hem escollit Sabadell i Catalunya com a terra d'acollida, se'ns permeti participar com a actors claus en tots els esdeveniments.